Amb més de 30 anys impartint ensenyaments professionals, l'Institut Santa Eulàlia és un referent en l'oferta de cicles formatius. L'Institut Santa Eulàlia ofereix a la societat un servei educatiu de qualitat que permet al nostre alumnat adquirir els coneixements i les habilitats per desenvolupar una trajectòria, tant professional com personal, orientada a la seva inserció laboral. Comptem amb 6 famílies professionals d'FP, activitats físiques i esportives, administració i gestió, energia i aigua, electricitat i electrònica, instal·lació i manteniment, i imatge i so. La formació en centres de treball, FCT, es refereix a les pràctiques formatives no laborals que fa l'alumnat a les empreses mitjançant un acord de col·laboració. Així, desenvolupa els aprenentatges curriculars adquirits a l'institut en un context professional. Aquest alumnat en pràctiques no té la consideració de treballador per compte d'altri. L'FP Dual és una modalitat de formació professional que es realitza en alternança entre el centre educatiu i l'empresa, combinant l'aprenentatge a l'aula amb la pràctica en el món laboral. La col·laboració entre l'institut i l'empresa es formalitza mitjançant un conveni. Aquest pot comportar un contracte laboral o bé una beca de formació. Amb la finalitat de promoure la inserció laboral del nostre alumnat i alhora proveir a les empreses del talent necessari, el nostre centre ha creat una borsa de treball i de pràctiques. A l'Institut Santa Eulàlia treballem per acostar la innovació a l'FP. Incorporem noves metodologies actives d'aprenentatge. Acompanyem i orientem l'alumnat, tot fomentant la mobilitat amb l'Erasmus+. I, en definitiva, treballant per la qualitat i millora contínua. Més informació a santaeulàlia.cat.